Canviarà molt perquè sem formatats, nosaltres, aquí a Catalunya Nord, sem formatats amb l'età jacobí i l'età Bourbon, amb l'età Nación. I fins ara teníem tocant una província espanyola. Que vulguis o no, és una província espanyola la Catalunya. El dia que la Catalunya seria un estat, tindràs un estat-nació tocant tu, tocant la teva casa. Bueno, a partir d'aquí, és veritat que amb la forma actual, si sem com avui, hi haurà un producte català, canviarà molt perquè serem nosaltres Perpinyà davant un altre país, un país nou i un país dels primers PIB d'Europa. Que avui, el fet d'anar a Catalunya Sud, anem a Espanya, i quan vas a Espanya vas com quasi al Marroc, quasi al Marroc, saps, que sigui d'Espanya. Com vas a Espanya, tu vas a Cadís, com passes la Jonquera. I aquí, si passava la Jonquera, entraries a la Suïssa espanyola. És per això que canviaria. Jo penso que per la força coses canviaria. I el problema que tindríem és dintre els nostres caps, perquè no se pot esverar 200 anys de jacobinisme així. No? En tot cas, des del punt de vista empresarial de Catalunya Nord, seria prou ben vist. A priori, sí, perquè teníem mercats més importants i nosaltres aquí potser jugaria la proximitat. Potser jugaria la proximitat, perquè, saps, tot s'ha internacionalitzat i, bueno, avui si un perpinyanès vulgui un mercat a Espanya, d'aquí 20 o 30 anys tindrà de buscar a Madrid, no se buscarà pas més a Barcelona. O nosaltres val més per nosaltres tenir una plaça forta i una capital a Barcelona que a Madrid, Justament, hi ha aquestes empreses que tenim aquí a Catalunya Nord i que etiqueten els seus productes amb especialitat catalana. Què farien? Escolta, jo penso que deu ser passant en d'altre país, no hi ha cap problema. Tu ets català, que si és català de França o català de Catalunya, no hi ha cap problema. Però al contrari, seria segurament una manera de vendre més forta, perquè la Catalunya és un país ric, i tu t'agafaries, val més sempre se posar, el meu avi ho deia això, val més sempre se posar tocant d'un ric perquè sempre hi ha esquitx. Doncs aquesta seria una de les conseqüències a nivell polític. Aquí a Catalunya Nord i a nivell de l'estat francès, com seria pres? Això és que l'estat francès establiria relacions diplomàtiques amb el somriure o un poc preocupat? No, de totes formes tenim bones relacions amb les ancianes colònies, tenim bones relacions. Jo crec que a partir del moment que la Catalunya seria reconeguda per totes les nacions, no hi ha cap problema. Escolta, tenim bones relacions amb el Kosovo, no? Per què no en tindríem a la Catalunya? Aquí a Catalunya Nord penseu que els partits polítics també canviarien un poc el seu discurs sobre catalanitat, és que hi serien més pendents? D'abord que el sapigués hi ha molts catalans a Perpinyà. D'abord que el sapigués hi ha molta gent que se senten encara català. I això ho demani a tota la gent catalans, que siguin de dreta, d'esquerra o de centre, que mirin, que se mirin, que saben qui és que escolta Ràdio Real, que saben qui és que... Primer, concentrem-nos, primer mirem de treballar entre rossionesos, salenquers, cerdans i catalans. Justament és que penseu que des de Catalunya Nord ens hem de preparar de cara a la independència de Catalunya Sud? No, el problema no ve així. Jo no problema no ve així. Jo penso que la catalanitat existeix a Catalunya Sud i hi ha una catalanitat que existeix a Catalunya Nord. I la catalanitat de Catalunya Sud és una catalanitat. La nostra és una resistència a la CAF. Perquè l'estat francès, a força d'anys, és l'estat CAF. Perquè, me'n vaig dir jo, les eleccions de Mayotte van ser el més bon exemple. Mayotte va voler ser francès a 4,15%. Però per què? Perquè hi havia la CAF. Si és la CAF, la gent són menys interessats. Comprens el que vull te dir? El que vull te dir és que Catalunya és un país assistat. I quan és un país assistat no has perdut el teu poder. Aquí parlem això molt d'interessos i potser més que identitat, no? Completament. Jo l'identitat del país francès a fora de la França en veig molt poca. En veig molt poca perquè els francesos han manipulat els diners públics, han assistat la gent. I a partir d'aquí, quan assistis la gent, els compres. I a partir del moment que has comprat, és el dia que no podràs més pagar que hi haurà revolució. Més pas per les idees, perquè podràs més pagar.
Fèieu referència al sentiment de catalanitat aquí a Catalunya Nord. És que penseu que la independència de Catalunya Sud afavorirà el sentiment de catalanitat aquí a Catalunya Nord, o és que també podria crear més anticatalanisme? Sí, no, crear anticatalanisme segur, perquè la Catalunya seria diferent. La Catalunya seria diferent. Dins un primer temps serà crear anticatalanista. Però hi hauria una por que la gent d'aquí s'hi pugui identificar, la gent de Catalunya? Sí i no, perquè qui és que es pot passar de la CAF a Catalunya Nord? Qui és que es pot passar de les obres socials a Catalunya Nord? Digue'm noms, digue'm sector d'activitats.